les catarates de l'Iguazú, a la província de Misiones, Argentina. Aprofitarem aquest viatge familiar per descobrir aquest lloc meravellós mentre continuem investigant l'ús quotidià d'expressions de la llengua catalana amb el dit i fet. Hem de caminar 2 quilòmetres travessant la selva missionera fins trobar el port on pujarem a l'embarcació. Hem portat tot per al pícnic, a més, porto la canalla. Em tocarà el rebre! Ja hem arribat! Som a les catarates de l'Iguazú, Misiones, Argentina. Escolta'm, Leon, em sembla que t'ha tocat el rebre. T'ha tocat el rebre? Estem aquí amb la meva mare, que estem descansant una mica perquè fa molta calor, és impossible caminar, són molts quilòmetres, i us volia comentar que tota aquesta aigua és el riu Iguazú i desemboca al riu Paranà. Uy, 2 milions de litres d'aigua per segon. Avui, una de les 7 meravelles del món ens va ensenyar com fer servir la frase tocar-li el rebre. Us imagineu quina serà la següent?